Bueno, el tema dels bloquejadors amb ella li preocupa. I el tema de l'operació també. Però, bueno, anem fent sobre la marxa. Ella, me'n recordo que just feia un mes que havia fet el trànsit i em diu, mama, jo no puc ser una noia. I dic, per què? Dic, no em diguis això ara, per què? Diu, no, perquè em sortirà pèl a la cara. Dic, ai, Maria, dic, no, que ets molt petita encara. Dic, qui t'ha dit això? Diu, no, jo, diu, mira l'avi, mira a l'abuelo, clar, té pèl. I dic, bueno, tu tranquil·la, que quan arribi el moment ja anirem a veure un doctor, una doctora i ja farem alguna cosa. No t'amoïnis, que això es pot arreglar. I ja està, es va quedar tranquil·la, però ella cada 2 o 3 mesos m'ho recorda. Mama, recorda que quan passi això hem d'anar a veure algú, eh? Dic, sí, tranquil·la. I amb lo de l'operació va haver-hi com un mes que no parava de preguntar, i quan em podreu operar, i quan em podreu operar? I al final vaig dir, mira, penso que l'he de portar a algun lloc que no sigui jo ni el meu marit i que li expliquin tal qual és. I així vam anar a veure la Rosa del Mirall i la Rosa li va explicar tot. Tu pots operar allà, bueno, que sàpigues que t'ha de créixer el penis per poder fer servir la pell, i bueno, li va explicar tot realment. Des d'aleshores no m'ha tornat a preguntar. Es va quedar com tranquil·la i ella sap que quan sigui gran, si ella vol i és la seva decisió, tindrà aquesta opció, i si no, doncs no.